Esta és l'estació de tren de Canfranc i és l'eixida natural de València a Europa per Aragó. Esta estació, que és una joia arquitectònica, està abandonada des de 1970. Este pas, que és el central, és el que li convendria moltíssim als valencians tindre obert per a que els productes valencians pogueren arribar a Europa per així, per Pirineu Central, per Aragó, per Saragossa, que també hem de recordar que la via València-Saragossa és un desastre i no està ni electrificat. Tant és així que costa molt menys vindre a Saragossa passant per Madrid que directament València-Saragossa, quan la distància és de la meitat. Bueno, doncs això és una vergonya i això se produeix perquè el govern central no ha planificat mai una eixida d'Europa dels valencians per Aragó i l'única eixida que tenim és ara mateixa el que diuen el corredor mediterrani, que està molt bé, que fa falta i que s'ha de fer, però que en aquest moment tampoc és vàlid perquè únicament s'han ficat un tercer carril i no estan fent una plataforma nova, o sigui, al final tenim una xapussa més per Catalunya i l'eixida per Aragó està totalment paralitzada. L'autovia Mudèjar, que és l'eix per a poder anar a Aragó i a França per carretera, també se para en Jaca. En Jaca n'hi ha un tram en obres i després també està també paralitzat i no se pot passar a Pau, que és on te connectes ja en la red de carreteres franceses. Tinguérem diputats valencians en el Congrés dels Diputats i els valencians tingueren força política real per a poder parlar del govern central tu a tu i que al final aquestes infraestructures se facin, pues se podria fer. I aquesta infraestructura és bona per València, és bona per Aragó i també és bona per Espanya. No sé per què no se fa. Ara mateix l'únic que tenim és una eixida a Europa per Catalunya, per ferrocarril, en un via normal, via ampli ibèric. Els diputats del Partit Popular són completament inútils per reclamar aquesta infraestructura i que Compromís no ha volgut mai parlar d'això i bàsicament els seus 4 diputats en Madrid no fan absolutament res perquè estan incapacitats per a pactar i negociar el govern d'Espanya i s'excusen en que seria un pacte del PP, el qual és incorrecte, seria un pacte de diputats valencians en el govern central. Hem de ser molt més didàctics, hem de ser més constructius i reclamar en força esta eixida. Això, diputats valencians en Madrid ho hagueren pogut fer, hagueren pogut demanar que s'obri aquesta estació, que se millore la línia València-Saragossa i Saragossa-Pau, i Compromís no ho ha fet, Ciutadans passa de tot, els diputats del PP ni saben el que és això, perquè ja Elena Bastidas i José Chiquillo no saben ni el que és Canfranc. Però en fi, ni saben el que és el ferrocarril. Doncs deixa, és una excursió molt bonica, però és una llàstima de veure que això està paralitzat. Una llàstima.